Joan Salvat Papasseit nasqué a Barcelona el 16 de maig de 1894, al si d'una família obrera, fill de Joan Salvat Solanes i Elvira Papasseit Orobitg, tots dos del barri de Sants de Barcelona. El 1901, quan encara era un nen de 7 anys, el seu pare, fogoner de professió, moria en una explosió de la caldera del vaixell on treballava. Aquest fet marcà el futur de la família de l'autor. La seva mare, que no podia fer-se càrrec d'ell i el seu germà, els envià a l'Asilo Naval, una institució creada per un grup de mariners per tenir cura dels fills d'aquells que havien perdut les seves vides al mar, i estigué fins que va complir 12 anys. Llavors va marxar per treballar d'aprenent en una drogueria i més tard com a escultor de figures religioses. Així va ser com des de ben jove Joan Salvat Papasseit va haver de treballar i no va poder anar a l'escola, a excepció d'una breu temporada que va passar a la Societat Salesiana i on va aprendre a llegir i a escriure amb dificultats. Malgrat tot, va començar a mostrar un interès per la literatura durant aquests anys i va començar a freqüentar tertúlies literàries. Durant l'adolescència, Papasseit va començar a interessar-se per la política i ràpidament va simpatitzar amb les ideologies separatistes del moment. Aquest interès polític s'inicia amb els fets que van esdevenir-se durant la Setmana Tràgica de 1909. Aquesta ciutat és Barcelona i les columnes de fum, esglésies cremades. És la coneguda imatge de la Setmana Tràgica del 1909, quan més de 80 esglésies van cremar arreu del país. En aquell juliol del 1909, la gent, revoltada, va protestar violentament contra l'enviament de 40.000 soldats, la majoria pares de família catalans, a la guerra del Marroc. Les masses enfurides van cremar esglésies com aquestes que veiem de Sabadell, Manresa i Barcelona. Als 18 anys es va afiliar a la Joventut Socialista de Barcelona i va entrar en contacte amb joves radicals que eren l'ànima de Los Miserables, una publicació en la qual Salvat, que encara escrivia en castellà, va publicar un seguit d'articles durant 2 anys, algunes de les quals sota el pseudònim de Gorkiano, en honor a Màxim Gorki, un important escriptor rus. El 1917 va realitzar el canvi de llengua amb l'inici de les seves publicacions al diari Un enemic del poble. El 1918 es casà amb Carme Eleuterio. L'any 1919 li diagnostiquen tuberculosi, malaltia que en aquell moment era poc coneguda i de la qual moria als 30 anys d'edat. La seva mort prematura marcà la seva trajectòria literària, donat que durant els darrers anys de la seva vida els seus poemes es centraven especialment en la reflexió de la vida i la mort. Fou enterrat al cementiri de Montjuïc, a Barcelona. La producció literària de l'autor és extensa tenint en compte l'edat a la que va morir. Destaca especialment en la producció poètica en la que va arribar a escriure 7 poemaris, l'últim dels quals va ser publicat després de la seva mort amb el títol Ossa Menor, per Joan Merli. També va escriure 10 poemes esparsos i diverses obres en prosa. Tot l'enyor de demà es troba recollit al poemari L'irriador del Port i les Gavines, publicat el 1921. Es tracta del segon poemari que publica i en el que mostra un cert canvi en la temàtica dels poemes respecte al seu primer poemari, als quals n'afegeix un de nou, la mort. Durant el temps en el que va escriure el poemari, la malaltia de l'autor s'estenia, fet que es mostra en la temàtica del poema. El moviment literari dins del que pot emmarcar-se la producció poètica de l'autor és l'avantguarda, per la seva innovació en l'ús de la mètrica i altres aspectes a la construcció dels poemes com l'organització dels versos en forma de cal·ligrama, tot i que també es manté en contacte amb la tradició. Un exemple d'aquest fet és el cal·ligrama Com sé que es pesa, que va escriure en el seu 5è poemari publicat el 1923, el poema de la rosa als llavis. L'obra de Joan Salvat adopta una dimensió superior amb l'aparició de la nova cançó, en el que els seus poemes van ser musicats. El poema en qüestió va ser adaptat per Ovidi Montllor l'any 2000. Ara que estic al llit, malalt, estic força content. Demà m'aixecaré, potser, i heus aquí el que m'espera. Unes places lluentes de claror i unes tanques en flors, sota el sol, sota la lluna al vespre. I la noia que porta la llet, que té un capell lleuger i du un davantalet, amb unes vores fetes a puntes de coixí,
i una rialla fresca. I encara que hi bailés, li cridarà al diari, pujarà als tramvies i els baixarà tot corrent. I el cartell, que si passa i no em deixa cap lletra, m'angoixa, perquè no sé el secret de les altres que porta. I també l'aeroplà, que em fa aixecar el cap el mateix que em cridés una veu d'un terrat. I les dones del barri matineres qui travessen de pressa en direcció cap al mercat amb sengles cistells grocs i retornen, que s'obreixen les cols i de vegades la carn i d'un altre cireres vermelles. I després la droguer, que treu la torradora de cafè i comença a rodar la maneta i crida a les noies i els hi diu: ja ho té tot? I les noies somriuen, amb un somriure clar, que és el baume de l'esfera que ell vol. I tota la quitxada del veïnat, qui mourà tanta fressa perquè serà dijous i no anirà a l'escola. I els cavalls assenyats i els carreters dormits, sota la vela en punxa, que dansen al seguit de les roderes. I el vi cada tants dies no begut, i el pa posat a taula, i l'escudella rosa fumejant. I vosaltres, amics, Perquè em vindreu a veure. i els mirarem feliços, Tot això bé m'espera. si m'aixeco demà. Si no em puc aixecar mai més, Heus aquí el que m'espera, vosaltres restareu. per veure el bo que és tot, I la vida. i la mort. El poema presenta una estructura en la que es fa evident que no segueix cap model anterior. Com es pot observar, alguns dels versos no acaben en la línia en la que es troben i el següent comença just en aquell punt on s'ha acabat l'anterior. Així es crea una relació entre els diferents versos. Versos en isosíl·labs blancs, sense rima i trencats. Es pot observar una alternança entre versos masculins i femenins. El poema està dividit en 3 episodis amb diferents mètriques. Presentació. Quotidianitat. Conclusió. En la part de descripció de la vida de la ciutat es presenta en forma de numeració, ja que es fa un ús repetitiu de la conjunció i. Els temes que tracta l'autor són diversos. En aquest poema en concret es centra en la reflexió que hi ha entre la vida i la mort, la relació que s'estableix entre aquests dos antònims. La presència d'aquest tema en el poema és de gran importància degut a la malaltia que patia Joan Salvat Papasseit, que finalment va portar a la seva mort. A l'inici del poema es escriu una imatge que representa aquest fet, a través de les següents paraules. El poeta no deixa de pensar en allò que viurà en un futur, o en aquest cas, allò que tornarà a viure, ja que no es pot sentir enyor del futur, d'allò que encara no s'ha viscut. És a dir, el que en realitat l'autor enyora és el seu passat, un passat que pot tornar a viure. L'ús de la contradicció, a part en aquest tema, també apareix en la comparació que hi ha entre les realitats que viu l'autor, en la qual està confinat en un llit, en una habitació, sense cap mena de moviment, i la que viu la resta del món Barcelona de vida i hi ha moviment. El realisme amb el qual descriu la realitat que viu la resta del món és un altre tret característic de la poesia de Joan Salvat. El to poètic que es presenta en el poema és de primera persona en aquelles ocasions melancòliques i de caràcter negatiu, en les que es presenta l'autor, o sigui que es refereix a si mateix, i de tercera en les que es presenta la plena vida de la gent, ja que vol crear una contradicció entre les realitats del poema. El poema està dotat d'un ritme continu, com si es tractés de la roda de la vida i la mort. El llenguatge, sense massa artificis, presenta alguns adjectius que donen color a les escenes i transmeten una passió i amor per la vida, així com també hi ha un ús de diminutius en el cas que es fa referència a coses boniques. Es presenta una paradoxa o contradicció d'idees ja des del començament del poema amb el títol i els primers versos.
en el qual es presenta la contradicció de l'enyor d'allò que encara no s'ha viscut, tot l'enyor de demà, i la felicitat que diu sentir el poeta mentre està malalt. La paradoxa es repeteix en els versos 60, 61 i 62, en els quals l'autor presenta una possible situació en el cas que ell mori. També es presenta la polisíndeton en el moment que es fa l'enumeració d'allò que viu la gent i que l'autor no pot viure, per tal de generar una sensació d'èmfasis en aquelles coses que dins de la vida quotidiana no se li dona gran importància, però que l'autor, en la seva situació, ara sí que li en dona. Bueno, bé, Àlex, i tu què en penses del poema? Que què em penso del poema? Està clar que aquí hi ha un clar contrast entre la vida i la mort. Però, i on ho has notat, això? En tots llocs, Juanjo, en tots llocs. Bueno, bé, per mi és clar que hi ha un desig molt intens de l'autor per continuar vivint, per superar la seva malaltia, i més en la situació que es trobava, ja que va morir als 30 anys, va morir molt jove. I aquest desig de viure és de la joventut. Tu creus? A mi m'ha semblat que l'autor més bé el que volia era aixecar-se el dia següent, com tu has dit, però per valorar el que abans no valorava. Bueno, bé, el que està clar és que el contrast de vida i mort és el tema principal d'aquest poema i el tema més important en aquell moment per a Joan Salvat. Això queda claríssim, company. Ara que estic al llit, malalt, estic força content. Demà m'aixecaré, pot ser, i heus aquí el que m'espera.